駅に見せてくれたのは。Hola. Hola. ¿Qué tal? Bien, bien. Hace ventecito, ¿eh?Passeu! Aquest és el poble que és nudista. Segurament només hem vist iaios despullats. Aquestes tiren igual que tiren. Mira, mira com pateixen tots amb les rodetes aquestes que porten. Eh? Oh! Això és millor, eh? I tant. Ja hem punxat, eh? Ja hem punxat jo. És que aquestes pedres són l'hòstia, mira, eh? Mira què tenen aquí. És un volcànic que és molt mal parit, eh? Millor no més. El Marquès té molts assistents, eh? Ja veus que... sembla carbó. Joan! Joan! Que no em sents? Com menja la penya? Com devora la penya? Però... no heu menjat prou ja. Aquests que estan molt bons.
Ahora el pescado del día, viernes fresquito, señor. Esto es lo que hemos comido. Sí. Aquí en Lanzarote. De nada. Gracias. Vale. Hasta luego, muchas gracias, señores. Passa el Celso. Fem-lo d'aquí davant, no, el Celso, tu. Fantàstic.